Aquesta marxa popular, des de quan es fa? Ara fa 4 anys que la vam reiniciar una altra vegada. Vull dir, l'havien fet anteriorment i ara la tornem a fer. És motiu de què es fa aquesta marxa? Per animar una mica el barri i fer una mica de més de festa, de la festa ja que es fa el mes de juny. I així també es poden recaudar alguns cèntims per fer més activitats al barri. La gent que ha participat aquests últims 4 anys s'està mantingut, ha anat creixent? Sí, hem anat creixent. Vull dir, ja cada any som una mica més, el que ens falta un pèl de publicitat, un pèl de... no sé, de deixar-nos a conèixer una mica, però vull dir, en principi nosaltres estem molt contents. El passatge aquí en la Garrotxa en general és molt maco, però aquí també veiem que la marxa es fa, encara que comença aquí, diguéssim, a Olot, es fa en els paisatges més naturals, no? La muntanya, començant amb una petita pujada, no sé com sí, va sí. tot el recorregut. Bueno, aquest any agafem, pugem per aquí fins a Batet, i de Batet pugem a Sant Abdó i Sant Senent, baixem cap al Pla de Begudà i llavors venim per les Tries. Vull dir, és un paisatge molt maco, aquest any és molt sota bosc i és molt correcte. Quants quilòmetres hi ha? Entre uns 15 i uns 16. I quants participants són aquest any? Aquest any penso són 150. Setmana. Jo present, que dius, no? Ai, com ortiu! Tanto les ortigues. Que vagi bé, eh? Igualment. Aquest sí, aquest és la fira dos anys. Era petit, sí, és gran. Quina altra? No fallen mai, eh? Jo va... Ja se la televisió. Bon dia. Jo ara faig una recuperació. Que sortim a la tele! Ai, el Pau! El té la meva mare, no? El meu no! On són els meus pals? Ai, ja veu! Corall! Ui, ara tota l'estona s'ho ve. Ella no va parar. Sort que tu li has dit, eh? Hola! Adéu! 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 El dret, que és el meu cantó bo.